I fa un any, dos xiquetes de Benicarló van aconseguir recaptar 1 milió d'euros per a la investigació del càncer infantil venent les seues polseres. Ara acaben de repetir la gesta i busquen finançar la investigació de l'Hospital La Fe. A Candela la van ingressar a l'Hospital Sant Joan de Déu per una leucèmia. Una voluntària del centre li va ensenyar a fer aquestes polseres. Ne feia moltes i era com un poc una ajuda psicològica. Ella va fer el mateix amb les seues dues amigues, que van decidir vendre-les. Vam anar muntant cada vegada més paraetes. L'únic que volíem fer és que Candela tornara al nostre poble i estar sempre juntes. Amb els companys de planta de Candela van mobilitzar centenars de voluntaris i van recaptar 1 milió d'euros. El càncer ha quedat darrere, però no esta cadena solidària no ha deixat de sumar suports i de fer-se encara més popular amb l'ajuda de cares famoses. Se llaman pulseras Candela, ¿vale? Que van a... Un joc de xiquets que s'ha fet gran i que aconsegueix recaptar anualment mig milió d'euros. Jo crec que és una causa molt important i estic molt agraïda. Realment hi ha investigació per al càncer d'adults, per al càncer d'infantil no. Els beneficis es destinen al laboratori de Sant Joan de Déu, l'únic dedicat només a investigar el càncer infantil. Però la Fundació busca finançar projectes d'altres hospitals, com ara la Fe de València.